L'ordre del dia, començant amb l'ordre del dia, hi ha un acord per a l'ordre del dia. El punt diu assumptes determinats per la Comissió Informativa Municipal Ordinària d'Economia i Especial de Comptes. I en l'apartat primer, proposta de la regidoria delegada de l'àrea econòmica i hisenda de data 6 d'octubre del 2015 sobre sol·licitud d'ampliació del termini de reintegrament del saldo de la liquidació definitiva en tributs de l'Estat de l'exercici de 2013. Va dictaminar en comissió, de totes formes, si algú vol dir alguna cosa, ara és el moment. Buen día. Quería decir que hemos ido a intervención a informarnos y nos han comunicado que no había superávit para hacer cargo a la deuda que tenemos que pagar. Y también por los 700.000 euros que el equipo de gobierno pidió para gastar. Entonces, nuestra postura del Partido Popular es que si se pagan 5 años y no alargarlo a 10 años, pagarlo en 5 años. No, això deixem-nos... Bueno, nosaltres el primer que volíem demanar era si Toni, si el regidor d'Hisenda podia explicar bé, ja que si per a nosaltres a vegades és un poc estos termes per a la gent que en principi ha de seguir i saber del que estem parlant, suposo que ara hi ha una explicació. L'explicació ve donat perquè tinc en compte que ja estem pagant 2 devolucions per a fer-ho de forma, per a dir-ho en paraules no tècniques, estem pagant 2 devolucions dels anticipos que ens dona l'Estat, dels pressupostos de l'Estat, la participació que té l'Ajuntament de Canals, i aleshores gravar l'Ajuntament de Canals en 5 anys en un altre que damunt el que ha vingut de la liquidació de l'any 2013, que ha sigut extemporània, ha sigut extraordinària aquesta liquidació, perquè tinc en compte que la quantitat de tornar dels pressupostos de la liquidació definitiva, la veritat és que ha sigut sorprenent i ha sigut sorprenent entenguem que per una sèrie d'errors que es van cometre en aquella època i que no es devien i que som nosaltres els que tenim que gestionar-ho i pagar-ho. Per tant, l'explicació i la justificació de per què a 5 anys, com habitualment se venia fent, i a 10 anys, que és el que proposen nosaltres, primer és perquè la majoria de poblacions també han ajornat el pagament de 10 anys i no a 5. Anem a pagar la mateixa quantitat, és a dir, no comporta, com pesa per PP, no comporta el pagament d'interès i per tant, per a la tesoreria de l'Ajuntament va ser més fàcil de pagar i de donar en 10 anys que no en 5 anys. Nosaltres ja ho vam comentar en la comissió, en quant al posicionament del vot, nosaltres creiem que si sempre hem apostat perquè l'Ajuntament és l'entitat més propera a la gent i la que creiem que ha de tindre les capacitats de treball, creiem que és coherent aplaçar el pagament a 10 anys i evitar que el minvament del pressupost sigui major. Per tant, nosaltres el posicionament de vot serà favorable a la proposta. Jo volia aclarir una cosa. Està comentant abans, però ja hem rebut avui mateix de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies una normativa un poc per explicar per què no es facin cas. Hi ha 2 sistemes, un sistema general, i diu que l'article 72 de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat per al 2015 diu que els ajuntaments reintegraran el saldo deudor fins en 3 anys, començant amb paus trimestrals i amb un límit, ell explica com hem de fer-ho, però parla de 3 anys. I després està el sistema especial, que és el que estiguem així valorant, un sistema especial aplicable a la liquidació de 2013 i que parla de que es pot, que prèvia sol·licitud, es pot fraccionar, dit reintegro, podrà fraccionar-se en 10 anys. O sigui que són 3 anys i 10 anys. És el que explica la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Simplement això, per a que quedi constància. Si algú més vol intervindre, si no, passem a votació. Quan passa la votació, vots a favor? Vots a favor, reiniciem. Partit Esquerra Unida, Partit Socialista, Gent de Canals i Compromís. Vots en contra? Abstencions? I abstencions del Partit Popular.
Com era l'únic punt, queda per finalitzar la sessió. Moltes gràcies a tots. Gràcies.